Arenys, Popa. Popa, Cambrils. Un pèl Popa, aguanta Arenys. Un pèl Popa, Cambrils. Proa, Mataró. Cambrils, Popa, proa, Mataró. Aguanta aquí, Cambrils. Aguanten tots. I arrenca aquesta final a batre masculí 1000 metres. Recordem, carrer 4, Capgrossos a Mataró. Carrer 3, Vendes Club Pela2 a Cambrils. Carrer 2, Club de Rem Arenys. I carrer 1, Club Natació Badalona. I ja tenim les embarcacions afrontant aquesta primera virada. Primeros destacados, vamos ahí. Llevar una boya, van por la segunda. Son 4. Buena boya, Gerard, muy buena. Atenció a les situacions, acaben de fer aquesta segona vira de regata, segona vira d'aquesta final a batre masculí 1000 metres. Recordem, carrer 4, Capgrossos a Mataró, carrer 3, Bugadors a Cambrils, carrer 2, Club de Rem Arenys i carrer 1, Club Natació Badalona. Venga, va, que es vuestra. Apretadíssima final la que estem viscant aquí a Sant Pere Pescador amb motiu d'aquesta batre masculí final a 1000 metres. Tercera virada d'aquesta superfinal, categoria batre masculí final a 1000 metres. Tienen que sacar tiempo, pero lo sacan de sobras. Venga, y ahora sí, subiendo ritmo. Última boya.
Aguanta Gerard, aguanta Gerard. Ay, qué buena. Recta final d'aquesta espectacular final batalla masculí, final a 1000 metros. Grande, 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 de paliza. Ahí está. Ahí está. Madre mía, un mundo ahí. I ja tenim guanyador d'aquesta final a batalla masculí 1000 metros aquí a Sant Pere Pescador. Vamos, Gerard, que lo tuyo es no entrenar.